compartir, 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 estimar, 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 valor, valor, ajudar, ajudar, aprendre. Ens agrada escoltar contes, llegendes també història, fer volar la nostra ment, viure somnis sorprenents. Juguem al pati plegats, creixent amb amics companys, i és que això és molt important, són records que romandran. Som l'escola de Mont-roig, treballem i ens divertim, famílies, mestres, alumnes, aprenem i compartim. A l'escola hem descobert tot un món per estimar, tot un món per compartir, tot un món en fer-nos grans. L'aigua d'aquest riu, la llum dels estius i tots els records que amb vosaltres guardo al cor. El sol de l'hivern, els dies eterns, veure la neu com cau a prop teu. Nous camins vindran i amb ells vindran nous somnis, que mai s'adormi la llum del nostre far. Quan vingui la nit, queda't aquí, apaga el soroll d'aquest món boig. A totes les pors, els petits errors que han construït el que som ara aquí. A tots els atzars que des de molt lluny obren els mars i ens deixen estar junts. Nous camins vindran i amb ells vindran nous somnis, que mai s'adormi la llum del nostre far. Quan vingui la nit, queda't aquí, apaga el soroll d'aquest món boig.
res ni perfecte, sols miratges que ens enceguen. Promeses, les millors coses, les més bones, les que no tenen mesura, ja són teves. Des que neixes fins que mors, hi ha una brúixola al teu cor. Pren-la i viu cada segon com si fos l'últim dia en aquest món. Hey, avui el món és teu, la vida no s'espera. Pren impuls i sent que avui el món és teu, no miris mai enrere, cavalquem el temps. Hey, quantes cançons hem deixat de cantar per la por desafinar. Hey, quantes ocasions hem deixat escapar. Digue'm qui ens les tornarà. Hey, quantes emocions hem deixat de sentir per temor a ser ferits. Hey, quantes veritats hem callat com covards. Potser és l'hora de canviar. Des que neixes fins que mors, hi ha una brúixola al teu cor. Pren-la i viu cada segon com si fos l'últim. De començar i acabar, no hi ha cap excepció. Formar part de la vida, iniciar períodes nous i us porto el meu cor. Junts hem fet tantes coses, hem après tots plegats. Dintre i fora l'escola jo us sento com germans i estareu tots vivint el meu cor. El temps que no s'atura ens diu que ja n'hi ha prou. Els camins ens separen i a la meva ànima plou. Recordaré amb nostàlgia moments de riure i plor, estones compartides amb companys i professors. I quan mirem enrere sabrem que és un tresor, que la nostra experiència ha estat digna de record i us guardo. Us guardo el meu cor. Nene, te'n recordes el primer dia d'escola? I tant! Estava molt emocionada. No sabíem què em trobaria. Vaig passar una mica de por, però ara ja sé que sempre tindré amics que tard o d'hora em trobaré en el futur. I això m'alegra el cor cada dia. Que bé, carinyo. Estic molt contenta. Jo també, mami. T'estimo molt. El passat ja és història, el futur és misteriós. Només ens queda l'ara i és aquest moment preciós. Fem que hi valgui la pena, som capaços de tot. No hi ha límits ni obstacles que no superi l'amor. Donem-nos tots les gràcies, famílies, monitors, per compartir ensenyances i transmetre'ns tants valors i us porto us porto